Tenim un cilindre de doble efecte que avança quan premem un pulsador i retrocedeix automàticament quan arriba al final. Volem que quan el cilindre estigui avançant i arribi a una posició intermèdia es quedi bloquejat fins que es premi el pulsador de seguir. En canvi, el retrocés ha de ser sense interrupció. Necessitarem un detector de fi de cursa en el lloc on volem parar. I també dues vàlvules 2-2 que tallin l'aire per fer el bloqueig. És preferible fer servir dues vàlvules 2-2 i una 5-2 en lloc de fer servir una única vàlvula 5-3, ja que així podem posar les dues vàlvules de bloqueig a prop del cilindre per obtenir millor precisió en el punt d'aturada, ja que, no ho oblidem, l'aire és un fluid compressible. A més, aquestes vàlvules 2-2 bloquejaran el cilindre en cas de falta de pressió. Necessitem una vàlvula que ens controli les dues vàlvules 2-2, que s'activarà quan el cilindre comenci a avançar i es desactivarà quan s'arribi al detector intermedi. Però el bloqueig només ha d'actuar a l'avançar, de manera que afegirem una vàlvula que memoritzi si avancem o no. A la posició intermèdia, el pulsador de seguir ha de desbloquejar el cilindre. Però aquest circuit té un conflicte de senyals, ja que quan premem, la vàlvula 0.9 té pressió als dos costats. A més, el cilindre hauria d'arribar al final encara que deixem de prémer el pulsador. Així doncs, afegirem una vàlvula per memoritzar si s'ha premut el pulsador de seguir, que s'encarrega de desactivar el bloqueig i el detector, de manera que desapareix el conflicte de senyals. Desactivarem la memorització quan s'activi el retrocés. Ja tenim el circuit acabat. Anem a veure com funciona. Inicialment, el cilindre està enrere i totes les vàlvules cap a l'esquerra. Quan premem, es desbloqueja i comença a avançar. A més, es deixa preparat el detector intermedi. Encara que deixem el pulsador, el cilindre segueix avançant. Quan arriba al detector intermedi, es bloqueja el cilindre. A l'activar l'altre pulsador, segueix avançant i es bloqueja el detector intermedi evitant el conflicte. Quan arriba al final del recorregut, s'activa el retrocés. Durant el retrocés, el detector intermedi no actua. Al final del retrocés, el cilindre s'atura esperant que es torni a prémer.